Som una escola de futbol que oferim una formació integral als nostres jugadors i jugadores utilitzant el marc de l'esport col·lectiu com a eina formativa, amb un projecte esportiu de futur prioritzant els continguts en l'aprenentatge en funció de l'edat i el nivell i amb una direcció esportiva àmplia i qualificada. Amb un projecte de futbol femení amb un equip de futbol 7 i un equip amateur a primera divisió, amb entrenaments individualitzats per jugadors i entrenaments específics de porters i servei de fisioterapeuta i revisió mèdica. Treballem en un entorn social favorable per a tots els nens i nenes, afavorint el seu aprenentatge on tots i totes fem i som fundació.